Clavaris majors som 42 majors i després som uns 22 xicotets. S'ajuntem en 70 clavaris, entre majors, infantils i després els més menuts. Per nosaltres representar aquesta festa d'interès turístic provincial representa molt, perquè és una cosa que ja ve de pares a fills i ahí se demostra la tradició que n'hi ha en el poble. La baixada de Sant Roc i els clavaris de Sant Roc. Nosaltres, per clavaris, per protegir i fomentar aquesta festa, és intentar que la gent més jove vagin incloent-se dins del cor de la festa i vagin a poc agarrant les riendes. El problema de les alertes de l'alerta 3 és un problema que estem ahí pendents sempre d'un fil fins a última hora. Tot aquell que no conega la festa i vulgui vindre a Serra a disfrutar d'aquesta festa, diria que vinguera. I és una cosa molt bonica, perquè baixem per el Calvari tirant els coets, el Calvari se queda il·luminat, a banda de totes les altres activitats que fem, com cordar, correfocs, la missa, la professó, tot, i poden disfrutar